Parlarem dels que estan patint en primera línia la pandèmia, les infermeres, els infermers de la Comunitat Valenciana. Laura Almudever és la presidenta del Col·legi d'Infermeria de València. Bon dia. Bon dia. Gràcies per estar amb nosaltres a les notícies del matí. Avui, precisament, que comença la vacunació en els centres educatius, sereu els professionals també sanitaris els que s'heu de desplaçar a les escoles. En primer lloc, comencem per ahir. Què vos ha semblat este desplegament, diguem-ne, i s'ha dotat de recursos suficients per a no desatendre l'atenció primària? Estem treballant amb una saturació important, no hem de deixar de fer el que tenim que fer, totes les tasques que tenim. Tenim la vacunació, la campanya de la vacunació de la grip, la tercera dosis de reforç als majors de 60 anys, les consultes presencials, que encara continuem, les cures, els domicilis, i ara també la vacunació als centres escolars ens pareix una mesura no presa d'una manera coherent, tenint en compte que no ens han reforçat per a poder arribar a tot. En aquest moment estem desbordats, esgotats, i pensem que hauria d'haver sigut un equip extern als centres de salut els que hagin de desplaçar-se als centres escolars per a vacunar els xiquets i no llevar-nos de l'atenció primària per a tindre que fer també aquesta tasca, que és important, evidentment, però que nosaltres ja no podem arribar a tot. En altres moments de la pandèmia s'han habilitat punts dedicats exclusivament a la vacunació. En aquests casos hi havia, sí, reforç de personal per a no desatendre la primària? El que es feia en els anomenats vacunòdroms, no? En els punts de vacunació massiva, que va haver molts punts a la Comunitat Valenciana, els oferien fer una espècie de mòduls de reforç a la gent que treballem a primària i a l'hospital. No en horari que estaven treballant, sinó fora d'aquests horaris. És a dir, si per exemple nosaltres en primària treballem de matí, als infermers de primària se'ls oferia per a vesprada anar, per exemple, al punt de vacunació de Massamagrell o al punt de vacunació del Museu de les Ciències, fora d'aquest horari. I sí que se va organitzar d'una manera, jo crec que aquesta gestió va ser prou efectiva perquè, de fet, se va vacunar en poc període de temps a moltíssima gent. Has fet referència que haguereu sigut, per exemple, partidaris en aquest cas de la vacunació a les escoles, que s'hagueren fet càrrecs equips externs, sí, o s'haguera dotat, entenc jo també, de recursos professionals suficients. Teniu calculat quina xifra de professionals sanitaris hagueren fet falta per a dur endavant aquesta vacunació a les escoles? Una xifra exacta no tenim, però nosaltres ja venim reclamant i sol·licitant a l'administració pública l'augment de la ràtio d'infermers per cada 1.000 habitants. En aquest moment, en la Comunitat Valenciana, som de les comunitats autònomes d'Espanya la tercera per la cua en quant a dotació d'infermers. Farien falta 3.000 infermers, però no per a la tasca de la vacunació ni per a la gestió de la pandèmia, sinó ja abans, en altres governs ja passava. Això és una situació que porta molts anys reclamant. I, a part, si tenim en compte la ràtio dels infermers en la resta de països de la Unió Europea, anem a la cua. Farien falta més de 20.000 infermers en Espanya. En aquest sentit, ara que estem parlant d'algunes de les xifres, parlar de la ràtio, no?, que tenim en comparativa amb altres autonomies amb la resta de la Unió Europea. La consellera de Sanitat Universal, Ana Barceló, va anunciar fa unes setmanes noves contractacions, no? Parlava de vora 6.000 llocs de treball estructurals a partir del mes d'abril, és quan finalitzaran els contractes Covid. Els deixen a vostès, des del Col·legi d'Infermers i Infermeres, els números? És una mesura que, com he dit, hem reclamat. Jo crec que va millorar la dotació dels hospitals, l'atenció primària, perquè, evidentment, treballem en unes condicions molt complicades, que la gent que no està, en el nostre punt de vista, no entén o no sap també la funció que fa, en aquest cas, no?, el col·lectiu que representa. Sí que és una xifra bona. N'hi hauria que també mirar com van a estructurar-se o com van a distribuir-se, no?, aquests 6.000 infermers en la Comunitat Valenciana, i n'hi hauria que mirar també la càrrega de treball de cada planta d'hospitalització, de primària, d'urgències, per a que la distribució siga equitativa i que puga acontentar, no?, a tota la gent. Estem parlant molt i focalitzant amb la vacunació, amb els professionals sanitaris de l'atenció primària. És en diferència el sector que pitjor situació presenta a hores d'ara, és a dir, l'atenció primària, que tenim en el punt de mira, que diumenge, fa només uns dies, no, van alçar la protesta a tot Espanya?
Sí, ja fa anys que estem parlant que l'atenció primària hi ha que reforçar-la. Va haver la manifestació el diumenge. Evidentment, sempre és el que estaven comentant abans els companys, els indicadors sempre han estat més fixats en els criteris hospitalaris, no? En l'ocupació dels llits d'UCI, en la pressió de les portes d'urgències, que pareix que siga el que més crida l'atenció. I hi ha que pensar que l'atenció primària és la barrera de contenció i la primera línia, no?, de defensa per a que els pacients estiguen ben controlats i no arriben a la porta d'urgències i no arriben a l'hospital. Hi ha que paralitzar, reforçar en recursos a primària per a evitar que el pacient puga ser derivat a l'hospital. En una major dotació de recursos, ja de metges, de personal administratiu i d'infermers i tot el que calga, crec que podrem controlar bé la població. Tenint en compte també que en aquest moment el canvi demogràfic que s'està produint també en la població, no? L'envelliment i la cronicitat que van en augment i que des del punt de vista d'infermeria cada vegada tenim més domicilis que atendre, cada vegada tenim més gent que necessiten controlar patologies cròniques com la diabetes, la hipertensió, les malalties pulmonars obstructives, i arriba un moment que no podem fer front a totes les tasques que ens encomanen, no? I que tenim les nostres funcions com a infermers. Parlàvem, Adés, abans d'anar al butlletí de la pressió hospitalària, no? I comentàvem que se'ns diu ara que hem de mirar quina és la situació de la pressió hospitalària per a l'hora de determinar si cal prendre unes restriccions que de moment, a més, es descarten. Quina és la situació real hospitalària a la Comunitat Valenciana? És a dir, més enllà dels llits de l'UCI o llits ocupats, s'hauria de mirar, com diu vostè, per exemple, en quin moment està la situació de l'atenció primària per adoptar restriccions? Sí, jo crec que és un dels criteris que Salut Pública hauria de tindre més en compte, el tema de l'atenció primària. És cert que no tenim, no, un paràmetre que, diguem, a partir d'una xifra fem una cosa, fem una altra. És com la gestió de la pandèmia, no? Que s'han anat prenent mesures conforme han anat succeint els casos i jo crec que en primària sí que haurien de mirar més el tema de com estem treballant, que puguen entendre com estem treballant. Jo estic sentint tots els dies als metges i als meus companys infermers l'esgotament, el sentiment de que portem ja 2 anys, quasi 2 anys en aquesta situació, que nosaltres també a nivell emocional també ens està afectant ja perquè és molt de temps, que a part tenim aquesta sensació de que no podem juntar-nos, que no podem ficar-nos mal, és com una pressió extra que tenim i això va pesant. Vull dir, és una situació complicada. Ahir parlava amb companys que em deien que jo no puc atendre 60 persones en un dia, les cridades telefòniques, cadascú que te conta un cas especial. Al final se fa una bola i és inviable treballar d'aquesta manera. És complicat. Obrim la conversa als periodistes que estan amb nosaltres, que s'acompanyen avui, que puguen intervenir també i preguntar-li el que consideren. Comencem per tu, Víctor. No, jo volia preguntar-te perquè ja és el segon hivern, no?, que encarem amb la pandèmia, no? I el que jo crec que és evident pel que es veu en les xifres és que el virus té un caràcter molt estacional. És a dir, quan arriba el fred, els contagis s'incrementen de manera exponencial. La diferència és que ara estem vacunats i diguem que la pressió a hospitals i UCIs és diferent, però efectivament a l'atenció primària arriba, no? És la primera orilla, no?, on arriba esta oleada de contagis. Tu diries que l'administració ha estat preparada des del punt de vista logístic i estàs comentant la mancança de personal, però suposa que inclús en el personal que ja teniu, la manera d'organitzar els torns, les advertències internes que se fan. Estava preparada l'administració per aquesta segona oleada amb els seus recursos? Vull dir, en aquesta economia de guerra en la que ja subsisteix o no? En el cas, per exemple, no, el que tenim sobre la taula de la vacunació dels centres escolars, pareix que ha sigut un poc improvisat. No? Tenim aquesta sensació de premura, de voler fer-ho tot ràpid, de que abans del Nadal hem d'organitzar-nos per a desplaçar-nos. No s'han deixat tampoc temps de reacció, perquè la mesura se va prendre la setmana passada. Als centres educatius, als directors, els van avisar per a que els pares pogueren firmar l'autorització en més de 24 hores. Bueno, sabem que ha sigut tot molt ràpid i l'operatiu podia haver sigut d'una altra manera.
Pensem que les coses... És cert que la vacunació és la ferramenta important per a poder frenar la pandèmia i que no tenim altra, a més de les mesures de prevenció que tant bé estan fent, no? Com l'ús de la mascarilla, que tots coneguem, la distància social, la ventilació i l'ús del gel hidroalcohòlic, però el fet de prendre mesures, no? Ara poden acompanyar-se dels pares. Aquest tipus de situacions que s'estan donant també estan generant altra vegada inseguretat i pot ser que siga una de les causes que puguen els pares, no? Per a prendre la decisió d'autoritzar-los o no, de rebutjar en aquest cas, no? El fet de tindre que decidir tan ràpid. I la gestió, evidentment, jo crec que se podria haver fet d'altra manera. Jo volia preguntar-li per les declaracions d'ahir del president de la Generalitat, que deia que difícilment tirarem enrere en quant a les restriccions, que vaja, no preveu un escenari en el que se mos prohibisca sopar o dinar en determinades persones, però alhora jo veig un poquet una contradicció que vos estiga demanant a vosaltres, als sanitaris, que no s'ajunteu. La pregunta és si pensa que els governants en aquesta onada, la enèsima, l'està carregant sobre les vostres esquenes i dient molt ràpid que no s'han de prendre restriccions, assumint que simplement serà sobre els muscles dels sanitaris la pressió que puga llaure. Les paraules del president, evidentment, ell creu que no fa falta més restriccions. Jo crec que l'evolució d'esta onada està dient-nos que prudència amb tot el que està passant. També és cert que les conseqüències derivades dels contagis ara no són tan letals, no són tan greus perquè estem vacunats. I el que comentava abans d'aquesta pressió que tenim interna als sanitaris de tindre que rebutjar, no? L'interactuar, el tindre relacions socials, el tindre els dinars i els sopars de Nadal, que tantes ganes tenim tots. I si nosaltres, com a responsables, hem de també donar un poc d'exemple, no? En aquest sentit, jo crec que també preguem a la ciutadania a que siga responsable, tinga coherència en este moment d'esta onada que tenim, que almenys entenga el nostre treball, que nosaltres estem per a la població, estem intentant cuidar a la població, estem fent tot el possible, continuem fent les proves de PCRs, que s'ha notat moltíssim l'augment de proves de PCRs i d'antígens que tenim ara i que estem desbordats. De fet, ja tenim que augmentar el número d'enfermeres que les fan. No sabem a vegades d'on traure, perquè si llevem una infermera d'un lloc per a fer una cosa i aquest lloc se queda buit i hem de fer una espècie de puzzle complicadíssim per a poder encaixar-ho tot. Anem sempre en l'aigua al coll, milimetrats. Jo treballo moltes vegades de forma automàtica, correguem per els carrers del centre de salut, del centre de salut de l'àrea geogràfica per a poder arribar, per a poder estar a no sé quina hora en tal lloc, per a poder... És una sensació d'una pressió contínua i això ja portem molt de temps. Vull dir, no és una situació nova. Aquesta situació ja la portem durant 2 anys i no és fàcil. Però agarrame un poquet el que plantejava Dani. Vostè estava en la situació que està descrivint, que és una situació greu, a més que ens afecta a tots, no? Com a pacients i com a ciutadans, de no rebre l'atenció. Seria partidària d'implantar ja algun tipus de restriccions? Seria partidària possiblement de lo millor tornar al teletreball que va, no? I intentar que no hi hagi tanta mobilitat. En el tema del centre de salut, igual evitar tanta presencialitat. Hi hauria que veure les cues que estan tots els dies al centre de salut. On jo treballo hi ha una cua de 50-60 persones fora. Qui no va per el certificat va fer-se la prova, va vacunar-se de la grip, va vacunar-se de la tercera del Covid, va preguntar dubte de no sé què, va a pediatria perquè té un problema perquè el fill tingui una reacció anafilàctica en una vacuna que se va administrar i vol que el pediatre siga aquí, li doni el vistiplau per a la vacunació ara del Covid. És una sensació de no acabar-se, no? Pareix que estiguem regalant alguna cosa.
dona una sensació de com pot ser que hi hagi tanta gent. Entonces, el tema de la presencialitat de les consultes sí que les tornaria, no?, a intentar les agendes, no?, les agendes que tenim, disminuir-les. I en quant a nivell social, pues, possiblement, el que passa que l'obligatorietat no és bona, no? L'obligar a algú a fer alguna cosa a vegades condueix a l'efecte contrari, però sí que se podria recomanar amb més força, no?, pues, algunes restriccions socials. Carolina, des de la delegació de Punta Alacant, escoltem. Muy buenas, Laura. Quería hacerte dos preguntas. Una, al respecto de las colas de las que hablabas en los centros de salud, que yo creo que se repiten por todo el territorio. Y me consta que parte de esa gente que hace cola también es por la dificultad que tiene para contactar con los centros de salud, sobre todo vía telefónica, que es casi un milagro que te puedan coger el teléfono. No sé si también es importante reforzar ese servicio. Siempre se habla a lo mejor más de la parte de médicos, enfermeras. No sé si también es importante, si consideráis desde el colegio que es importante también reforzar el servicio, por ejemplo, telefónico para que mucha de esa gente que hace cola a las puertas de los centros de salud no la haga. Y luego, por otro lado, también hablabas de las pruebas de PCRs y antígenos. Ahora se está hablando de las pruebas de antígenos para las cenas, comidas de Navidad, sobre todo las familiares. Quería saber tu opinión al respecto de esa, según he leído, creo que lo confirmes o lo desmientas, esa posible falsa seguridad que se da con las pruebas de antígenos ante gente que a lo mejor le da negativo y es porque tiene, a lo mejor, esta vez positivo, pero tiene una baja carga viral. A la primera pregunta sí que considere que se hauria de reforçar el mostrador, no?, el personal administratiu que agafen els telèfons, perquè sí que és una queixa contínua que intenten cridar, hi ha gent que diu cridar 50 vegades i no hi ha manera de fer-me, i potser és un dubte que podrien solucionar per telèfon perfectament. Per tant, jo crec que la línia telefònica haurien d'habilitar més accessibilitat a la població per a evitar, no?, aquestes cues que tant se formen. Evidentment, de totes les cues, la major part sí que acudís per a fer alguna cosa assistencial, és a dir, per a fer una cura, per a fer per la vacunació o el que faci falta de forma assistencial, és a dir, que fa falta que estiga la persona, però altra part se podria solucionar per telèfon. Per tant, sí que estic totalment d'acord amb el tema de reforçar també el personal administratiu i que puguen donar major servei en aquest sentit. I la segona qüestió, el tema dels antígens prèvia a una celebració, un dinar o un sopar, no?, que ara en aquestes dates, sí que és cert que la sensibilitat de les proves d'antigen no és tan elevada com una PCR. Per tant, pot ser que doni un fals negatiu a aquelles persones que potser la càrrega viral no és tan elevada i sí que són positius, però si la càrrega viral no és elevada, el que és el contagi seria més difícil que ocorrirà. El dubte que ens pot sortir ara és com a professional sanitària, si hem d'anar a un dinar i no volem deixar-ho de costat, ens fiem del que diguen el test d'antígens? Ens fiem, clar que ens fiem. Si volem, no? Quan més mesures millor, no tenim altra. Però jo recomano evitar qualsevol tipus de relació que pugui tindre, de relacions en aquest sentit, no?, d'estar en contacte directe amb algú, perquè en qualsevol moment que conegues a una persona que és positiva va declarar-te a tu com a contacte perquè vas estar al sopar i el que està passant a no sé quin, a Màlaga o a l'Hospital de Màlaga, no? Màlaga, que va haver aquest macrocontagi de professionals sanitaris. I tota aquesta situació que està parlant i que ens està descrivint està ara damunt la taula, s'estudia avui en la ponència de vacunes precisament la vacunació de les persones majors de 40 anys, no?, que altres països, la vacunació, vull dir, la tercera dosi. Si s'aprova i es du endavant, entenc que si la situació que ens està descrivint per a la vacunació a les escoles ja és complicada, en aquest cas la veuríem factible? Si ha de fer-se al centre de salut, no és factible. Tal com estem ara de recursos, no seria factible. No podríem assumir una altra tasca. Hauríem de tornar a valorar un altre escenari, un altre espai, vacunòdroms o punts de vacunació que, no sé, d'alguna manera organitzar-se i que l'operatiu estiga ben gestionat.
Però avui en dia, així, a part que no tenim espai físic, no?, per aglutinar a molta gent, si volem fer-ho en un temps rècord, que és el que s'està fent als col·legis, perquè als col·legis d'educació primària el que s'interessa, no?, és que tenim allà la gent, els xiquets congregats, i podem fer-los vacunar-los ràpidament. En canvi, si venen al centre de salut, que seria una opció factible, però espai físic no hi ha per a fer-ho tan ràpid, seria més escalonadament. És cert que al centre de salut tenim tots els recursos a nivell material, de carro de parades, de medicaments, per si hi ha una reacció, és més segur fer-ho al centre de salut, però no hi ha espai físic per a poder aglutinar tota la gent allí. Em parla de l'obligatorietat. Vostè deia que no és partidari en principi d'imposar-ne cap, però també ha estat damunt la taula en aquests últims dies d'obligar els professionals sanitaris a vacunar-se. Vostès hi estan d'acord? I a més li volia preguntar quin és el percentatge, si és una xifra també important de professionals sanitaris que no estiguen vacunats de l'infermeria de València. L'acceptació de la vacuna per part dels professionals sanitaris ha sigut molt bona. Jo crec que estarem pràcticament el 90% llargs. No sé la xifra exacta. Vaig llegir fa un temps una notícia, una nota de premsa sobre això, i sé que l'acceptació va ser molt bona. Però no te puc dir més. I respecte de l'obligatorietat que s'ha plantejat i que el mateix president deia dilluns que estaria bé estudiar, encara que caldria una normativa també estatal? Cadascú també té els seus interessos, però per damunt de tot està la salut pública, i és important, no?, fer aquesta immunitat de grup, i nosaltres, com he dit, donar exemple, som els primers que hem de donar exemple en aquest sentit. Ja de forma egoista perquè nosaltres estiguem, no?, i també de forma altruista per a la resta de la població. Lo de l'obligatorietat, quan se diu aquesta paraula, pot causar controvèrsia, però si recomanem, si intentem convèncer, si informem en aquest sentit i insistim en la necessitat de vacunar, jo crec que al final la població en general, els majors de 40 anys, en el cas de que se doni l'autorització, i altres franges d'edat que possiblement també vagin a fer-se, al final se vacunaran. No es vol mullar massa, amb això de l'obligatorietat. Laura Almudever és presidenta del Col·legi d'Infermeria de València. Moltíssimes gràcies per estar a les notícies del matí. Moltes gràcies també per la feina que fan. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.